Maria, qui és aquesta dona? Mami, I per què és important per tu? perquè me fas dinar a vegades els espaguetis quan jo li dic. Hi ha algú més? Sí, Per què més és important? perquè quan jo li vull tocar les orelles perquè tinc por l'oscuritat i jo vull que la mami vengui perquè li vull tocar les orelles i ella ve quan en Josep s'adorm. I jo Molt estic ja dormida. I t'ajuda? Sí, i me dona un besito. Molt bé. Vale, Naja, qui és la dona de la foto? Mi mami, I per què és important per tu? porque cuando o no puedo hacer una cosa me ayude. Sí? Sí, Hi ha algú més? porque también le gusta un montón estar conmigo. Molt bé. Vale, Nai, qui és aquesta dona? Mi mamá, I per què és important per tu? porque siempre me quiere mucho. Hi ha algú més? Fa alguna cosa bona per tu? Sí, me hace cosas buenas. Com per exemple, quines? Que me prepara las cosas buenas a veces de comida. Hi ha algú més? Molt bé. Andrés, qui és aquesta dona? Mamá, I per què és important per tu? porque es importante y me cuida más. Sí? Hi Sí. ha algú més? Sí, mi mamá me da besitos y yo también. I a tu t'agrada? Sí. Molt bé. Vale, Valentina, tu has triat 2 fotos. Quines són les dones més importants per tu? Esta, Qui és? mi mamá y mi abuela. I per què són importants per tu? Porque mi abuela me trataba muy bien y me daba romances y después cuando le dije ya no quiero más, le dije, "Oh, vale". No te va dir que em menjassis més. Vale. I sa mamà per què és important per tu? Porque ella mira chuches y mira palomitas y me trata muy bien. Molt bé. Vale, adeu. Vale, Nàdia, qui és la dona d'aquesta foto? Samina, I per què és important per tu? perquè sempre fa actividades i quan ven a terra i fem actividades sempre mos les ensenya com se fan. Molt bé. Hi ha algú més? I Molt qui és la dona de la foto? Who is? My mommy. And why it's important for you? Per què és important per tu? Because she's my mom. Molt bé. Vale, ja, i qui és aquesta nena de la foto? Deva, I qui és Nadeva? mi hermana, I per què és important per tu? porque es muy fuerte. Ah, sí? I què fa? Está en Alemania Sí? I per què és tan forta? porque ha hecho mucho ejercicio. I te l'estimes molt? No, No te l'estimes molt? no tanto. Un poquet, sí, no? Sí, un poquet, sí. Per això és important per tu. Vale, Anna, qui és la dona que d'aquesta foto? Mi mami, I per què és important per tu? porque me ayuda y cuando me hago daño, ella se asusta un poquito, pero cuando le digo que lo que me duele, ella ya se relaja y me ayuda. Molt bé. Hi ha algú més? Molt bé. Avi, qui és aquesta dona de la foto? Tía Miriam, I per què és important per tu? porque cuando yo no quiero la comida, me dice que come todo y como todo, y después me da un premio que es un huevo Kinder pequeñito.
Hi ha algú més? No. Molt bé. Vale, Unai, qui és aquesta dona? Mi madre, I per què és important per tu? porque me va a hacer hoy el disfraz de flor para que me empaquete mañana. I per què més? Fa més coses per tu? Sí. Què més fa? Me hace la cama. Hi ha algú més? No lo sé. Vale. La mami es importante porque nos cuida mucho y ama a todos los de la familia. La amo mucho y nos protege mucho con amor. Quiero mucho a mamá porque me cuida. Ets la meva mamá més querida del mundo. Me gusta mucho jugar con mi mamá. Sama, te amo mucho, mucho, mucho. Besitos. Te quiero mucho, mami. Mami, guapa. M'agrada ser meva mama perquè sempre m'ajuda a recollir i m'agrada estar mucho. Sabéis que Nona y mi mamá son amigos muy del amor. Así que todos son amigos del corazón.